La pandèmia del Covid ha suposat una situació d'emergència sanitària i, com qualsevol emergència, comporta estrès i pot tenir un impacte emocional a la població. A més, en aquest moment, l'allargament de la situació també pot derivar en conseqüències psicològiques, a part de les pròpiament sanitàries, socials i econòmiques. Sentir-se trist, enfadat, enrabiat, tenir por, són emocions esperables i normals davant la situació. Per exemple, alguna d'aquestes emocions, com la por o l'ansietat, ens poden ajudar a tenir respostes adaptatives que ens permetin estar en alerta i prendre les mesures adequades per a prevenir el contagi. Per tant, en aquest sentit, ens ajuden a mantenir-nos segurs a nosaltres mateixos i també a donar més seguretat als altres. No obstant, a vegades, diferents factors, entre els quals hi ha factors individuals com la manera de ser, les experiències prèvies viscudes, les creences que podem tenir sobre la malaltia, entre altres, fan que les respostes emocionals siguin més exagerades i arribin a donar-nos un fort malestar, que es pot acompanyar de manifestacions o canvis a nivell cognitiu. Per exemple, tenir més dificultat per estar concentrat, amb manifestacions de tipus fisiològic, com per exemple tenir problemes per dormir, l'insomni, o per exemple manifestacions també de conducta, tenir habitació d'anar en algun lloc o altres. Si aquestes manifestacions t'afecten en el teu funcionament del dia a dia i et donen patiment, és quan tens que demanar ajuda. A Espanya s'han fet 3 estudis, entre els quals n'hi ha un de català, realitzats amb grups grans de població, i els 3 coincideixen en que el grup de major risc són els joves entre els 16 i els 35 anys. És freqüent trobar que pateixin ansietat, depressió, símptomes somàtics, alteracions de canvis d'humor, entre els quals hi ha irritabilitat, enuig. Et pot ajudar, per exemple, parlar de les teves emocions amb companys o familiars. No vulguis sobreinformar-te, no busquis sobreinformació. Recull i fes cas de la informació basada en l'evidència i de fonts contrastades. Cuida l'hàbit de la son i de l'alimentació. Intenta mantenir la teva rutina habitual de treball, d'estudi, en l'exercici, sempre amb les mesures de prevenció adequades. Procura pensar de manera realista i positiva. No anticipis conseqüències pitjors. Valora el risc en la justa mesura. Malgrat tot, si ho necessites, a la URB pots buscar ajuda enviant un mail a atenciopsicologica@urb.cat.